Soc el Toni Mallorgas, el CEO de Digalix Solutions, i us anem a presentar la solució que hem fet per al Consorci de Promoció Turística del Penedès amb l'aplicació de Turisme Interactiu. Una aplicació que ens permet informar-nos tant als punts d'informació en els que tenim taules interactives com aquesta que esteu veient a l'imatge, i també amb els que són els associats a nivell de tauleta, amb una solució adaptada per WebArt. La filosofia d'aquest tipus de sistema, de solució digital, és la d'aportar la informació de qualitat, poder administrar-la de manera centralitzada i disposar tant del triatge a nivell de categories per poder anar muntant-nos les nostres rutes, com poder-nos emportar aquesta informació després en el nostre dispositiu mòbil, tant per les rutes que pugui recomanar a Penedès Turisme, com també les rutes que es pot fer al visitant en el seu moment, no? Que dependrà molt de les seves visites estacionals, no? Si estem 2 dies, 3 dies, o anem a fer una ruta més llarga que podem combinar en diferents dies. L'eina és una eina digital que ens permet adaptar-nos a aquest sector en el que necessitem aquest esforç de recuperació i fer-la sostenible i reduir el consum a nivell de fulletons, de paper, i que sigui una eina realment intuïtiva i atractiva.